Benvingudes i benvinguts a l'altra notícia. El Palau de les Arts de la ciutat de València, l'edifici emblemàtic amb el qual el Partit Popular pretenia simbolitzar el seu poder econòmic i la seva gestió, fa aigua per totes bandes. Una gestió que ha multiplicat el seu pressupost inicial de 83 milions d'euros fins a arribar als 340 milions, més de 55.000 milions de les antigues pessetes. Han demostrat així, una vegada més, la seva provada capacitat per endeutar-nos a tots els valencians i valencianes. El Palau de les Arts ha estat inaugurat en un parell d'ocasions, curiosament sense estar acabat. Ha patit, entre altres desgavells, l'afonament de la plataforma escènica principal i encara no sabem quant ens ha costat aquesta gràcia. Les pluges del passat mes d'octubre, la sensible ubicació de l'edifici en el llit antic del Túria i la brillant idea de construir un jardí a cota superior al Palau van produir les més que previsibles inundacions dels espais més importants. Això ha produït en uns casos la suspensió i en altres la modificació molt seriosa de la programació prevista. Els gestors del Palau l'han convertit en una fortalesa on no han deixat entrar ni els mitjans de comunicació ni els partits de l'oposició. Prohibiren expressament l'accés dels fotògrafs. Però no han pogut parar el pas de l'aigua, que, com podeu veure en aquestes imatges, va entrar com un riu, produint danys molt greus en instal·lacions i materials. El parquet alçat, els comptadors i material elèctric enfangats, les portes arrencades per la força de l'aigua. En línia amb l'estil popularista, encara no s'ha fet públic el cost econòmic de la desfeta, ni sabem quan es farà. La cadena pública Canal 9 ha sigut l'única televisió que no ha emès les imatges. Finalment, i sense desmereixer les possibles responsabilitats de l'arquitecte, l'Ajuntament de València, l'altre autor intel·lectual responsable de les llicències i la tramitació de l'obra, es nega en redó a fer una investigació dels fets. Continuarem informant.